Aquí estem ja molt a prop de la granja d'escarp. Vámonos por aquí. Ens trobem a prop ja de la granja d'escarp, passant per l'aiguabarreig entre el Segre i el Cinca. Suposo que era anar per baix. Però bueno, igual, anem allà mateix. Sí. Ara hem d'entrar aquí dintre del pàrquing aquest.